el nostre Newlinecast a les pantalles, el primer que hem de tenir és el programa instal·lat en el nostre ordinador i en la pantalla haurem de posar en funcionament també el servidor. Aquí tenim el programa. Si mirem la nostra pantalla, a la part inferior tenim l'opció per connectar-se. L'obrim i aquí ens hem de fixar que ens doni un codi PIN. Amb aquest codi PIN serà el número que utilitzarem per connectar-se en aquesta pantalla. Anem a posar en marxa el programa en l'ordinador i posar-li aquest PIN. Posem en funcionament el programa. Una de les coses que ens hem d'assegurar per poder-nos connectar és que la xarxa Wi-Fi que estiguem nosaltres connectats sigui la GenCat ENS Edu. Si no, no visualitzarem el que són les pantalles. Aquí tenim totes les pantalles visualitzades. Aquí hem de posar el PIN aquest que tenia la pantalla. Fixem-nos que el PIN ens l'indica. Aquest PIN va canviant cada cert temps, per tant l'haurem de posar sempre. Ens connectem, ens detecta i aquí ens diu dues opcions. Una que sigui un mirall, és a dir, que reproduïm el nostre ordinador, o l'altra que sigui controlar la pantalla. Si nosaltres fem un mirall, s'està connectant amb el que és la pantalla i nosaltres visualitzarem a la pantalla el nostre ordinador. D'acord? Això és el que veuríem a la reproducció.